aquí. Som gent de la ceba. Benvinguts a la Sabeta. M'espanta la idea. Creua la frontera. No sóc de por. Ja som aquí! Bona nit a tothom. Com esteu? Són les 4:45 de nou. Una mica tard, però com acostuma a passar a la Sabeta. No podíem tornar arribant a l'hora. Algo habitual. Esperem que ens esteu veient bé, que ens esteu sentint bé. Aquí hi ha hagut un currasso, un desplegament, que això sembla TV3. Tornem, la Sabeta torna després de 218 dies i sembla que res hagi canviat, nois? Hem tornat a les taules, hem deixat els sofàs, tornem al lloc de sempre, tornem a ser aquí. I 218 dies on només ens n'hem adonat que el món segueix igual de cardat de sempre i que només ens podem aferrar que actualment, ojo, el Girona és millor que el Barça. Visca Catalunya lliure. Un aplaudiment per això. Visca Catalunya lliure. Vam començar el 2024 amb un propòsit clar, que era que volíem tornar a fer la Sabeta, i aquí estem. Com van els ànims? Contents? Realment de puta mare. Entusiasmats. Perfecte. Doncs avui ens endinsarem en un tema molt nostrat de la nostra cultura actual catalana, que ja veureu què tal. L'Oriol ens porta una secció per caure de cul i rodolar. Brutal. I en Jordi... En Jordi o l'Adrià? L'Adrià, al final. L'Adrià posarà la cirereta del pastís en una hora que serà espectacular. Farem una horeta, mirarem d'anar a l'idea i ja està. I això serà espectacular. Veieu que aquí tenim un... algú vol presentar tot el que hi ha aquí darrere meu? Jo. Josep, pots explicar-nos una mica què ha passat aquí? Faig ja dret-esquerra. Vigila amb el gos, eh? Vale. Primer de tot tenim el cartell de en Gazzaniga, porter del Girona. El tanto, portaràs, eh? És titular, no? MVP. No sé de futbol, tio. Hòstia, és titular. Just a sobre tenim licor de crema catalana. Buah, eh? I ja encara més a sobre, una urna de l'1 d'octubre. Algo il·legal. Una bessura, és una bessura. Una paperera. És el nostre bitllet a Ítaca. Tenim una camiseta del Girona. Bé. Algun dia la podem firmar i donar-la. Bueno. Ratafia Rosset. Bé. Allò són cebes. Sí, és una plantació de cebetes petites. Ensenya-la. De gran. Espera't, trec aquí. Cuideu, eh? Això és una planta. Això està creixent i de gran farà cebes. Sí, això, eh? Exacte. Sí, un sabatero. I podrem arrencar cebes. Anem a lo important. Sí, arrencar-les de l'arbre. Tenim, tenim la foto del curs de promoció 2006-2015. El tanto, eh? De l'escola Lantor. De l'escola Lantor. Aquí hi ha qualitat perquè aquí sortim tots. No es deu veure gaire, però sortim tots de petits a 6 euros. Primària, gorra de l'Oro Parque, un caganer... Un cartell de Cuidado con el perro. Aquí m'haig d'apartar perquè això s'ha de veure bé. El perro fa referència en gravo. Cuidado con el perro. Què més tenim? Tenim a sobre de tot Parking Clients la Sabeta. Això és antic, eh? No sé si es veu bé, però... Bueno, una gorra de Ferrari. Parking Clients la Sabeta. Això és legendari, però quan vinguin convidats, perquè no hi ha cotxe aquí... Que firmin aquí, eh? Hi ha lloc suficient. Quan vinguin convidats han de firmar aquí. Per firmar tenim allò. Una tela pintada. Quina era la firma en els convidats? Bueno, allà també ens falta per arribar a un quadre estrella, jo crec, eh? Com marcarà una vagina després. Anirà evolucionant el setup. Anirà evolucionant. Tenim una radial, cortesia d'en Joan. Oh, molt bé, eh? Això, molt, molt bé, això. Això per tallar cebes va molt bé. Bona maquinària. Una radial. Jo crec que per tallar cebes va molt bé. Una senyal de trànsit. Senyal... que per res del món està arrencada de manera il·legal. No, la vam comprar. No es veu gaire perquè està per allà tombat, però tenim un parachocs. Parachocs firmat per qui? Un parachocs firmat per qui, Jep? A veure, explica-ho. Per el Poni Pissador. I la vam comprar en una... I és totalment real, el vam guanyar en una subhasta. En una subhasta. Això ja vam presentar. Guanyat en una subhasta. A l'últim se l'havia vam presentar això. Vam explicar la història. Això ja ho vam ensenyar, però bueno, repeteix. Baixem una mica, tenim dues copes, dos trofeus. Que són... Jo dic, sots campió de nivell A d'en Jordi l'any 2012-2013 i un premi de dibuix de les Gales de Mata. Vaig quedar tercer el 2007.
Hòstia, en un moment. En categoria A. Era la pro, eh? Era la divisió. Això era el típic que pintaves amb guix al terra? Sí. Era un escàndol. Però que era guix al terra. Ficant unes fruites al fondo i tu havies de dibuixar en un paper. Natura morta! Et fotien natura morta i havies de pintar. Em picaven taronges i pomes. Crec que vaig guanyar això dibuixant taronges i pomes. Com maco. Les gales de mata, com hi va. Avancem, nois. Avancem. I si potser amb una mica de brillo. Entremig de les dues copes hi ha una boia de color vermell. De Banyoles 2004. Una camiseta de Rocco Banana. Bé, fidels seguidors. Ja tirant cap a l'esquerra del tot tenim una gorra d'en Fernando Alonso Aston Martin. Bé. No sé si és falsa o verdadera. Ah, no, la verdadera aquesta, és la que té l'Oriol. No, aquella és la falsa, la falsa. Aquesta la bona. Ah, aquella la bona? No. Ah, que no ho saps. No se sap. Molt bona imitació. Pede Putero, el millor Pede de Banyoles. Marco Diploma A4, 21x29,7 centímetres. Aquest és molt gran, Un desatascador de plàstic i banderes. Ai, una bufanda no, de la Barça. No, s'ha d'explicar bé, eh? Un cartell que diu, gràcies, Pep. Això... No la traurem fins que en Pep no torni al Barça. Ara. Potser no l'arribarem a treure mai. Pep, torna. I finalment tenim una manta de... No és una manta. Ah. És una manta. Podés un nord. A partir d'ara, la sabeta es posiciona políticament independentísticament. Sí, sí, però no es veu el millor de la manta i és que sota de tot fica som una nació. Josep, tinc una pregunta per tu. Ets fill de l'1 d'octubre? Sí, i el meu fill serà net de l'1 d'octubre. Tot això és per que avui, senyores i senyors, comença la segona temporada de la sabeta. Això és un comunicat oficial. A veure quan durem, Temporada 2, episodi 1. De moment, avui comencem sols. La idea és que vagin vinguin convidats i que això sigui un no parar. Però avui, per començar aquest primer programa del 2014... Què? Continuarem? Ai, del 2024. Me'n falten 10. En aquest podcast que pensàvem que duraria 4 dies i que al tanto, avui és el podcast més escoltat de Sant Joan de les Abadesses. Ole! Ole, Sant Joan. Visco. Soroll de flabiol i tamborí, perquè avui comencem aquesta nova sabeta des d'un espai idíl·lic, situat entre Camp Prudon i Ripoll, a la vall de Sant Joan Sivecas, i el seu poble, Sant Joan de les Abadesses. Atenció, un municipi que viu centrat en el seu monestir, romànic, creat al segle IX per Guifré el Pilós, que qui no sàpiga qui és el que va deixar les seves ditades en un escut groc per fer la senyera del nostre estimat país. Cal tanto, per si algú no ho sabia, Guifré el Pilós, com creieu que es diu en castellà? Doncs es diu... M'ho has dit abans. Wilfredo el Velloso! Aquest magnífic home va deixar la seva filla, Emma de Barcelona, com a primera abadesa del monestir. I llavors ja va ser Sant Joan de les Abadeses, perquè hi havia abadeses. Més curiositats perquè Sant Joan... i estiuejava un tal Joan Maragall, que va anar-hi passar uns dies, va anar a agafar idees i es va fixar que una vaca tenia un tel a l'ull i hi havia també una font. I va fer el seu famós poema de la vaca cega. I al cap d'uns anys ja no se'n va recordar. Per què? Continuem. T'has confós de Maragall, eh? Sí. Sí, t'has confós. L'altre és en Pasqual. És en Pasqual, que se n'oblidava. Quina puta. Primera pifiada del 2024. Continuem. Molt bé. Un poema molt maco que deia topant de cap en una i altra soca. I com acabava, Josep? És cega. La vaca és cega. Les. També va néixer a Sant Joan un tal Jaime Nunó. Sabeu qui és en Jaime Nunó? No sé qui és. Saps qui és, Adrià? No. Doncs atenció, perquè en Jaime Nunó, que no el coneixen ni casa seva, és un compositor d'un himne nacional. I no és ni més ni menys que el compositor de l'himne nacional de Mèxic. Podríem escoltar una mica els acords de l'himne nacional de Mèxic? A veure, això, siguent una mica objectius, jo crec que aquesta persona ja ens podria haver fet algun himne, perquè els que tenim aquí són una mica més. Jo també dic que la Catalunya és millor. Jo crec que aquest himne és una miqueta fluix. T'agrada? El trobo fluix, jo. T'agrada? Sí, és fluix. I falta so, i falta alguna cosa, i falta emoció. A mi aquest punt orquestral m'agrada, Jo podria ser una recitada, però jo pensava que l'himne nacional de Mèxic eren mariachis tocant... Doncs no, és un fill de Sant Joan de les Abadesses. Però, al tanto, perquè si ens ha de sonar Sant Joan de les Abadesses els últims anys,
no pot ser per una altra cosa, sinó pel Clownia. No sé si algú sap què és el Clownia. Bof! Però és un festival de música que organitzava el grup Charango i que va començar el 2014. Per això abans m'he confós. Clar, perquè clar, ja fa 10 anys que estaria organitzant, però l'última edició va ser el 2019. S'ha de dir que és un festival que va viure en un moment d'efervescència catalana, en un moment que tot estava a flor de pell i que en un moment on també podien passar coses que mai més passaran, jo penso. Com, per exemple, que a les 10 del matí d'un diumenge en un concert de Diversiones la gent parés el concert completament per cridar tots junts i independència. Aquesta frase tan cridada i tan lluitada que ara, doncs, bueno... Que ara només criden les iaies. Era també un moment on es feien actes del moviment independentista, per exemple, per comparar-lo amb el moviment de Gandhi o el moviment de Martin Luther King. És el mateix flow. Al final era un mateix objectiu. També, durant aquests 4 dies de festival, tot s'ha de dir, s'ajuntaven tot tipus, conjunt de tietes, pares de família i recent nascuts, també, uns quants, que s'unien per escoltar en un mateix cap de setmana coses tan diverses com Xavi Sarrià i Tacabant o l'Andri el Rumbero, i alhora anar a l'Espai Consciència, on trobaven l'Alguer Miquel, en Lluís Llach i en David Fernández de la CUP, que els deia que compressin productes quilòmetre zero i no anessin al Mercadona. En Tomàs Molina també hi anava. També hi anava. En Tomàs Molina. I va passar molta gent per allà. Sí, semblava... És de la zona, jo crec, que més gent rara s'ha ajuntat en un lloc, sí. Clownia. Sí. L'Espai Consciència és com on s'uneix tot el coneixement català en un lloc. És que allà hi era tot. Allà, de totes les branques que... Si en algun lloc s'havia de construir l'independentisme, era l'Espai Consciència del Clownia. Jo tinc una pregunta. Hi havia la Melero en algun moment? Jo crec que no hi va arribar. Si se seguís fent, ja hauria anat ja. Si se'ls fes ara, hi hauria en Ricard Ostrell. És que apuntava molt, eh? La veritat és que entre aquests espais també hi han passat alguns de nosaltres, on en uns estadis d'inici de vida, barrejant 43 amb cacaulat, ens iniciàvem amb això dels festivals, eh? I fèiem una mica el que podien. Ara el clown ha desaparegut i queda molt lluny aquest somni de les tietes catalanes que ens deien en algun moment que el camí cap a Ítaca era davant dels nostres ulls. Però ens n'hem adonat que no gaire. Catalunya ja no és el que era amb el Clownia i Sant Joan de les Abadeses tampoc, i s'ha quedat amb un poble una mica inhòspit de poc més de 3.000 habitants. Un escut, que el tenim aquí al meu costat, que... N'hem parlat bé, poc. A jutjar per l'aspecte... No és el que sembla. No, és Sant Joan de les Abadeses, no és una altra cosa... Però, és la Liga de la Falange. Ara, digue-ho. Sí, o és la Falange o és la bandera d'Albània. Sí. I la bandera d'Albània és la Falange 2. Sí. I és el 3. Jo sempre que veig la bandera d'Albània em penso que és algun tipus la Falange o alguna cosa així. És la bandera d'Albània. Quan hi havia en Franco, que hi havia la bandera d'Espanya amb una àliga negra. Sí. Això. Sí, en Franco va fer pantans i Sant Joan de les Abadeses. És una idea d'escut molt diferent a la dels altres llocs, però bé, és el que hi ha. I ara mateix Sant Joan de les Abadeses ja no triomfa pel seu oi, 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 ai, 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 sinó que poc menys que el monestir no hi ha gaire més coses que un poble bonic on viure-hi. Què us ha semblat, Sant Joan? Com el puntuaríem? Bé, jo... És que quan hi vam estar, va estar bé. Sí. I a més té un riu amb el pont, que és maco. És maco. Sí, sí. És que jo ja només Clownia, que té la capacitat d'englobar tanta gent rara. És un com... Jo diria com... Creus que és el festival de música? Sí, de Catalunya sí. Perquè penses que pots trobar des de gent culta fins a drogadictes, pots trobar tot. Vull dir, és algo increïble. No, aquí tens raó. Vull dir... Anem a puntuar el poble, va. Josep, creus que tens clara una idea? Allà darrere càmeres ens faran la mitjana en un moment. Sí? Tinc el mòbil aquí, eh? Josep, dona-li, va. Quina nota li posem? Començarem un rànquing, eh? Recordem que a final de temporada el que estigui en el top 1 és on anem a fer l'últim podcast de la temporada. Anem a fer... Això es va dir, eh? Només per recordar-ho. Sí? Sí, sí que es va dir. Jo no me'n recordava. Sí, que es va dir. Sí, no patim. Bueno, 7,5. El poble és maco. Quan hi vam estar, jo ho vaig... 7,5. Sí, perquè a més té com aquelles... Aquell riu que baixa i hi ha com una gorra, un estany i una cascada. És maco, maco. No, sí, és maco. És molt maco. Jordi. Jo també opinava igual que en Jupi. Anava a ficar-hi un 8 per no maco que és, però al veure l'escut que em recorda... En un moment una mica fosc de la història de la humanitat, no? La història catalana, sobretot. Molt fosc, diria jo. El baixo a 6,75. Hòstia puta, 5 baixa. Hòstia. Canvieu l'escut, sisplau. És la Falange 3, hem dit. La Falange de la Jonks. Ara. Jonks de l'estany, no, eh? Jonks.
Doncs jo li posaria, així com a global, jo crec que és un poble maco, un poble de veritat, d'aquests d'anar-hi a viure. Jo li posaria un 8. Jo un 9, i no em justificaré. Jo ara ho sigui amb tu, també li he posat un 8. Un 8, dos 8s, un 9, un 7 i mig, i la mitjana queda... 7,85. 7,85, que actualment... Notable alt, això. Actualment es posa, doncs, en primera posició. Clar. Perquè no n'hi ha cap més. Exacte. Però ja anirem fent el rànquing. Ja el anirem pujant. Hauria de saber un 7,88. Per què un 7,88? Perquè és la jove. Seguim. I 80. Hòstia puta, tio, doncs, de veritat. Bé, tanquem Sant Joan de les Abadeses i anem a passar a la tertúlia. La cebeta. Perquè qui no té un all, té una ceba. Déu-n'hi-do. Avui la cosa va de novetats, eh? Vaya currazo, eh? No, currazo els de Rocco Banana, que només fan que fent-nos cançons per la cebeta. Sí, exacte. No, sí, perquè avui, fan per nosaltres. Avui, a partir de Sant Joan de les Abadeses, ens preguntem quines experiències heu tingut a festivals de música en català. I què n'opinem d'aquests festivals de música? Hem parlat del Clownia. Comencem per Sant Joan. Clownia, què tal? Jo no hi vaig arribar a anar mai. No, hosti, no. No. S'ha de dir, vam tancar el Clownia nosaltres. Sí. Vam anar l'última i vam tancar el Clownia. Sí. Vas garrapar una mica tard. Sí. No, que vam aguantar fins al final, tipus... Vam fer un i va ser l'últim. Però bueno, algo és algo. No, jo crec que Clownia, sincerament, és dels millors festivals, eh? En plan, objectivament, en plan... Sí, hi ha tot. Però que tampoc has anat a tants, no, tu? Tampoc has anat a molts. No, però, per exemple, tu vas al Vinya Rock i no trobaràs lo de Clownia, saps? Trobaràs droga i més droga. Clownia a nivell música catalana és el top 1, jo diria. Sí? Va ser el top 1. Hi ha molts avalors. És que, saps què té, Clownia? Que també penso que va arribar en un moment que tot era molt bo i no ens n'adonàvem, eh? Ai, sí. No? Vull dir, no sé, de música i així. No, sí. No sé. En realitat, ara estic pensant en el que he dit i tampoc no té gaire sentit. Jo de Clownia vull explicar una anècdota. Vinga, va. I és que em vaig fer un total de 4 fotos amb el Lil Dami. Perquè... No, digue-ho! Quan el Lil Dami molava. Quan... En Lil Dami començava a volar, començava a treure les ales per volar. Quina era la cançó referència en aquell moment de Lil Dami? Pussy Song. Pussy Song. I Pau Gasol. Pau Gasol. I començava a despuntar la seva carrera. Abans d'anar a la Corpo, en Lil Dami... Vendes a la Corpo. Creieu que Lil Dami és un dels plot twists més importants de la música en català? Sí, jo crec que... No, una cosa. Va crear coses. A partir de Lil Dami han sortit tots els que hi ha ara, eh? Sí. Vull dir, és que el Lil Dami... És un referent. No, però... És un referent urbà català que te flipes. El Lil Dami va caminar perquè la mosca pugui córrer. Exacte. Ostres, Oriol. Exacte. Que profund que estàs avui, no? El divis així. Avui estic profund. A cada frase que dius és millor, eh, tio. Lil Dami, quan vulguis vine a la cebeta, estàs totalment convidat. Com estava dient, en Lil Dami començava a despuntar la seva carrera i era veure en Lil Dami dir hòstia, jajaja, en Lil Dami. I clar, ell anava voltant per allà, després dels 3 dies de Clownia allà, voltant pels carrers a l'Espai Consciència de Sant Joan de les Abadeses. I clar, no és gaire gran Sant Joan. No. I te'l trobaves tot arreu. I un monestir. La broma final era, em trobava un Lil Dami i li anava a demanar una foto. I em vaig fer un total de 4 fotos. Ara les anem a veure. Ara. No les tenim, no? Oh, hauria estat bé. Jo recordo de... Tu, un Lil Dami, no m'ha sigut una cançó seva, una foto igualment, me la pela. Mentida, jo un Lil Dami sigui les cançons. No, ho dic per mi. Estaria el vostre top 1 de festivals que heu anat? Què és això? Tampoc hem anat a tants. No heu anat a cap més? He anat a dos, tres... Jo he anat al Canet, he anat a aquest... Bueno, però... També pensa que això va ser 2019. 2019 nosaltres... Què teníem? 16 anys. Sí, bebès. 2020, pandèmia. 2021, pandèmia. I 2022 ja estàvem. Pandèmia. 2022, 2023... No es feien encara gaires coses. Hi ha hagut anys preferents, però no hem pogut fer... Estem vius. Estem dins? Hem tornat? Funciona? Crec que sí que funciona, eh? Estem aquí. Com anàvem dient abans que... Bueno, explica què ha passat, collons. No, res, que ha baixat la llum de tot porqueres. No patiu. No patiu. Si hi ha algú que estava a casa seva i se li ha apagat, que no revisa el wifi que érem nosaltres. Algú està robant comptadors, tio. Com es diu popularment, és d'ells. Com estàvem dient, quin top faríeu de festival de música que heu anat? Ah, perdó, jo només no sé. Jo et puc fer top 2. Eh? Et puc fer top 2. I quin seria el teu top 1? El Clownia i el segon el Canet Rock. No, sí, jo crec que Clownia.
No, he anat a dos dies. El Clonia és millor que el Clonia és topo, sí, 100%. El Clonia és millor que el Clonia Rock. Aquell any, l'únic cop que hi hem anat va ser una mica raro. No, però, a veure, sí. Sí, a Clonia són 3 dies. Sí. És, el Canet Rock no costava de guanyar. També és, cosa, és diferent. Jo crec, sí, són flors diferents, però... Bueno, al final el Clonia té aquest punt de quedar-s'hi, no? De quedar-s'hi dormint. Que això és guai. El que feies a la zona de les tendes. Però, així, però també s'està... Què feies a la zona de les tendes, Adrià? Cada vegada més és fer un festival del dia i... Sí, sí. I fora. Ara com un atèntic putero d'Adrià. Sí, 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 sí. Però vull dir, els sopars que fèiem allà... És que tu estaves parlant, però l'Adrià diu el que molava del Clonia és el que feies a la zona de les tendes. Adrià, què feies a la zona de les tendes, boig? No. Home, anem a ser sincers. No, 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 ara que aguanti el xaparrón, què feies? Hi havia cops que ens quedàvem més allà fent la festa o el que sigui. No puguis saber. Després... No, veure, sí, sí, s'ha de dir a la zona. Més d'una tenda es movia una mica. Sí, moltes, moltes, la majoria. Sí, però feia vent, feia vent. Molt de vent. Sí, feia molta calor. De fet, feia 40 graus calor. Ja me'n recordo quin estiu era. Hi havia gent que dormia fora de les tendes. Hi havia gent que dormia fora de les tendes. Per X motiu vaig dormir fora. Sí. No ho sabrem pas. Sí. Bueno, perquè no t'hi volien a dins, poder. Segurament. No, però s'està perdent una mica el fet d'anar a un festival i quedar-s'hi a dormir. Vull dir, jo què sé, jo vaig anar a l'acampada aquest any i hi havia 4 gatots, eh? Una mica. Sí. Sí, va baixar. Que és que algú ha dit, no, abans que l'acampada aquest any és Modo Canet Rock? Ho sabem. Bueno, hi ha idees d'històries. Anem a fer un repàs de festivals de música catalana, a veure què... Fem un repàs. Anem a apuntar d'aquí uns quants, però els he fet molt ràpid. Hem tingut en compte festivals no només de música catalana, també hi ha altres gèneres, vale? Vale. Tenim el Canet Rock. Va, anem-los a posar un excel·lent, un notable, un bé o un vale, suspès? Va. Jo, Canet Rock... Què li posem? Un bé, però anem ràpid perquè n'hi ha molt. Sí, notable. No. Anem ràpid perquè n'hi ha molt, eh? Jo l'aprovo. Un bé. Posem un bé. Un bé amunt. El Cabra Rock, que no en tinc ni idea de què no és. El Cabra Rock està en auge, eh? Sí, sí, hi ha molta droga. Molta. Què dius ara? Cabra doncs, Rock, tio. Doncs excel·lent. Hi ha rock and roll, testosterona, droga, va. Guita, no l'hem... Excel·lent. És que cap de nosaltres hi hem anat, al Cabra Rock? No, però... Mira, des d'aquí, gent del Cabra Rock, si ens està escoltant algú, ens agradaria no, molt venir. S'olora més... la droga des d'aquí. Oriol, això no ho has dit. Si estem dient que ens convidem... Festival on vagis hi ha droga. Però si volen que ens convidin... Però el Cabra Rock segur que no. I, el Cabra Rock segur que no. I segur que ens hi conviden. No? Per veure una mica l'ambient. I si l'Oriol té raó o segur que no en té. Li posem què? Un excel·lent. Un no presentat, perquè no hi hem anat. Hòstia, però... Hòstia. No, però que l'han anat. Un dubte, però cap a B. Va, cap a B. Jo, notable. Notable. Va, de Clonia. Jo, Clonia, hi fico un notable. És un excel·lent, el Clonia. Un excel·lent, el Clonia. Va, un excel·lent. També potser vivint de la nostàlgia. Sí, el que anava ara. Sí, de tenir 15 anys i anar-hi. Sí. No passa res. Ja, era el primer cop que sortia. Afònica. Ojo, Afònica. És el de Banyoles, no? El festival de la veu. Diu una cosa de Fònica que em sembla espectacular, que és que el principal patrocinador sigui Pastilla Joanola. No ho he vist en lloc més del planeta Terra. Pastilla Joanola no, és que em pensava que no existia, però patrocina Fònica. De fet, els llocs icònics de Banyoles es canvien els noms per Joanola la Muralla. Escenari Joanola la Muralla. Joanola la Muralla, i crec que és Estrella d'Am el club. Això és molt fort, eh? Spotify Camp Nou. Us agraden aquests caramels? Mm? Us agraden aquests caramels? Les pastilles? Jo, si em patrocino la Muralla, m'agrada tot. Estava pensant, què diu aquest home de caramels? Sí, les pastilles Joanola. Són de regalets, jo? És la merda més gran que hi ha. A mi no m'acaben de convèncer. A mi tampoc. Un Halls, millor. La Fònica... Home, jo crec que crea un d'això de ciutat guai. La Fònica és guai quan parla. És diferent. Jo m'atreviria a dir que és de les millors coses que es fan a Banyoles durant l'any. Sí, totalment. A banda de la festa major. I fico un excedent a la Fònica, jo. Sí, jo també. Sí, sí. Perquè és la nostra. Perquè és la nostra. Perquè ens la sentim de casa. I els de casa s'han de cuidar. Canviem a un altre tipus de gènere musical. El Mediterrània. Jo no sé quin és aquest. Reggaeton i electrònica. Bueno, l'últim any el cap de cartell era en Quevedo. Veus? N'hi ha color en drogues. La no, era en Quevedo i el de el del Pont Aeri, el DJ del Pont Aeri. DJ Pastis, en no. DJ, no, en Marçal Vent... No. DJ en Pastis, no. En Xavi Metralla. Aquest, Xavi Metralla. Doncs era el cap de cartell, en Quevedo i en Xavi Metralla. Allà, que no sabies Xavi qui era més el cap de cartell. Les putes cabres, eh? Hi ha festivals color en drogues. El Mediterrani, no?
olor a sexe. Vull dir, no olor a res més. Que volem que ens convidin, també. En Xai Matralló, olor a crack, que t'acabes. Sí, també. A suor que flipes. Però és la definició de Xai Matralló. Què li posem? Un aprovat justet? És que en Xavi Matralló... Moment. En Xavi Matralló suma molt, eh? En Xavi Matralló suma molt. És la puta cabra. El propi nom Xavi Matralló. Va fer Flying Free, eh? No, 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 això és molt top. Aquí no el veus? Sabeu que la gent que munta el Mediterrani és la mateixa gent que munta el Cabró Rock? Pel xat han dit, el Cabró Rock crec que Instal·lacions Albert l'ha muntat. Hòstia. Mm-hmm. Doncs que ens inviti Instal·lacions Albert, també. Si el Mediterrani el fa mateix que el Cabró Rock, convidem-nos també de passo, va. Fem ruta. No? No, ens diuen que no, eh? Què li posem al Mediterrani, va? Un 6. Oh, jo penxava i Matralla posa un 8, eh? Jo hi fico un 8 perquè en Xavi Matralla. Sí, és que en Xavi Matralla puja, eh? Més que en Quevedo. Més que en Quevedo. Sí. Anem a fer dos més, va. Reggaeton Beach Festival. Que és bueno, reggaeton. Poder no aquest... A la gent que li agrada li deu estar bé, no? T'ha d'agradar sí. Molt. Sí. A veure, és l'únic concert... Jo m'ho passaria bé. L'únic festival de reggaeton que hi ha a Catalunya. Ara, home, ja estaria guapo, en veritat. Sí. Jo m'ho passaria bé, jo crec. Jo tant de patrocina negre. Però aquest sí, que carda... No, aquest ja no, aquest ja no patrocina en pastilla Joanola. No, aquest sí, que carda un nolo a sexe. Sí, sí. Una cosa, al Reggaeton Beach Festival jo hi aniria per veure la gent que hi va. No, per no això, sí. Això seria tipo, interessant. Per la gent que hi ha al públic. Jo, en plan, quan hi ha el Reggaeton Beach Festival cada any, sempre hi ha per Twitter ple de vídeos de gent que s'acaba hostiant allà al mig del públic. Sí, això tens raó. Hi ha més, això ha de ser divertit. Hi ha aquest punt més de que no tots són amics. Exacte. El Colònia tots són amics. Exacte. El Reggaeton Beach Festival tots són amics. Tots són rivals. Allò és la guerra. I un últim. I l'últim, el Festivern, que vull fer un hot take. Festivern. Jo, digues, ni de puta conya tinc ganes d'anar al Festivern. En plan, acabar cap d'any escoltant el típic grup que ha escoltat ja 7 vegades per festes majors a l'estiu. Digues noms, va. O sigui, Figaflowers. No, digues en noms. Aquest cas, Figaflowers. Aquest any ha sigut Figaflowers. Yeah. A mi no. Sí. Sí, no. Acabar el cap d'any amb Figaflowers, poder no. Però és un Colònia a l'hivern amb droga més dura. Sí, joder, amb la droga, tio. Com està l'Oriol, eh? Tu no estàs capaç de sobre droga. No, perquè és a València, a Colònia trobaràs gent més petita, allà ja no. Droga més dura, també. Jo crec que ha de molar, també. Ha de ser un flow Colònia. La droga dura, sí, no? Sí, sí. Ha de ser un flow Colònia. Bueno, és un cap d'any diferent. És un cap d'any molt diferent, sí. Poder no l'experimentaríem, però com a festival està bé. Sí, jo crec que està bé. Posem un música B, valencià, un B. B. Principalment. Un B, vale. Ara tenim aquí al tanto dues persones que per Instagram ens han comentat coses que els hi han passat a festivals de música. Jo ho llanço aquí sobre la taula i ho comentem una mica. Una va amb el tema una mica de l'Oriol, no? Que seria, vindria a ser la droga, perquè avui no, he estat tot el dia parlant de la droga. De la droga al públic, però no de la gent que hi puja als escenaris, eh? Ara. Doncs una mica lligat amb l'Oriol, Antoni PAG13, que és el seu pare, per tant, ja podem veure una mica d'on pot venir aquesta vena, diu que surti l'Adrià Puntí a l'escenari amb un estat d'embriaguesa molt important. Me sorprèn que el meu pare hagi utilitzat aquestes paraules. Embriaguesa, eh? Sí, embriaguesa. Sí, sí, sí. Pots explicar una mica, Oriol, ja que... Una cosa, jo he hagut de buscar per internet qui era l'Adrià Puntí. Jo no sé gaire. L'Adrià Puntí és el... Tenia un grup que es diu Un Papa. Amb cançons famoses com La Cachimba de la Maria Dolors o alguna cosa així. És que ja fa pinta, eh? Diu una cosa així. Home, és que ja fa pinta. Amb aquest títol de cançó normal que vagi embriagada en els concerts, sí. Tio. Llavors, per al·lusions, Oriol, explica una mica el teu pare. A veure, el meu pare va anar... No sé, anàvem al concert de no sé qui i crec que l'Adrià Puntí estava com de taloner o així. Val. I bueno, va experimentar els que molts joves experimentem amb vos, no? Que apareix un home a l'escenari que no sap on és, que intenta cantar o intenta fer el que pot i que està una mica desorientat i bueno, va ser un espectacle lamentable segons paraules textuals. Bueno. Aquí està. Va fer un apunt sobre l'Adrià Puntí? No, jo vull fer un apunt sobre Búhos. Va, em sembla bé. Probablement és top 3, top 2 borratxos de Catalunya. Borratxos i cunyats. Sí. En Guillem de Búhos, eh? Que sí, diu Guillem sí. I de cognom es diu sí. De Búhos. La llista de Jeffrey Epstein catalana, top 1 sabem qui seria. Vull dir, no hi ha dubtes. No hi ha dubtes. Ostres, Oriol, l'has dit molt gran. Hòstia, tio, Oriol, tio. Ara potser t'has passat una mica. T'has passat. No, però ara... Guillem de Búhos i en Ramon Pellicer estan... No taquem l'imatge d'en Ramon Pellicer, sisplau. Sisplau, eh? Tenim un altre missatge d'Instagram. Que a més el cabron és guapo, tio. Va, concentrem-nos. Tenim un altre missatge d'Instagram d'en Ver.tu que diu...
Ens posa en situació, eh? Diu, Canet Rock 2022. Bé, el bateria d'Oques Grasses va tirar la baqueta i quasi anem a les mans amb un xava per veure si se la quedava. Després d'una estona de discutir, em va fer pena i no em vaig barallar. Ara tinc la baqueta a casa. No es va donar compte del robatori. Vaja, és un crac. És a dir, ens trobem davant d'un llançament de baqueta, d'una allau de gent per agafar una baqueta, que segurament el màxim que han tocat és la flauta sisè, per tant aquesta baqueta acabarà per fer cagar el tió, i que al final li va robar un xava. Què us sembla la història? Jo crec que sempre està bé robar un xava, per tant... Sí. Jo vaig robar unes ulleres de sol al Canet Rock. És veritat. Sí. Encara, és veritat. No sé si era xava, sí, però la tia estava allà, tirada pel terra, dormint, i tenia les ulleres a posar. Hòstia, Josep! S'ha de dir que potser eren les 7 o una cosa així. Era just abans de marxar. Sí. Va veure les ulleres. Prèviament te les havien robat a tu, però... No. Per deixar-te bé, però bueno. No. M'ho van agradar i les vaig agafar. I on han acabat aquestes ulleres? No, però totes són aquelles que tenien els vidres roses. Que eren, en plan, no eren ulleres, de veritat. Eren ulleres cutres, de sol. T'imagines que ara, que si això ho repengem, veiés aquesta persona i digués era jo la que m'estava allà? Em sap greu perquè ja no les tinc. Sabeu l'any passat que vam fer com aquella quina? No, les vaig donar a algú. Però no et sentiries malament? No et sentiries malament d'una persona que estava allà, que vés a saber en quin estat deplorable estava i tu li vas robar les ulleres? A veure, gairebé no estava. No. Però bueno, tinc com... O tenia, perquè ara també les vaig perdre, unes altres ulleres. Robades? Sí. Aquelles negres. A veure, porta uns quants anys a Barcelona, eh? És normal que n'hagi pres. Sí. Però tenia unes ulleres negres que els hi vaig robar a un 05 que tenien escrit en Típex Kiss Me. Hòstia, les hi vaig agafar les ulleres, vaig borrar el Típex i me'ls vaig quedar. Perdoneu, ara agafem una tercera un moment. Això d'escriure amb Típex a les ulleres... Això el reggaeton és... Beach Festival. Això va ple, va ple, eh? Està ple. Està petat. De droga i de Típex a les ulleres. Josep, jo crec que això hauries d'haver fet. Agafar les ulleres i partir-les allà i tornar-les. No, les ulleres m'agradaven. Què n'opineu? Però si fa poc les portaven. Sí, les vaig perdre l'altre dia. Del moment aquest que s'acaba un concert i llencen coses al públic. El fanatisme que genera això, a mi em tires algú de menjar i vale, guafo corres. Jo he vist arribar... Una puta baqueta, tio. Jo puc entendre. Que tirin una baqueta, vale, que tirin una pua, també vale. Però hi ha gent que tira una aigua, la samarreta, una tovallola. Hi ha gent que es tira ella mateixa. Sí, i no sempre els agafen. Ostres, en Joan Dausà va ser molt. Hi ha la vídeo d'en Joan Dausà que cau sobre unes butaques, perquè a més era època de Covid. Unes butaques i es va partir les costelles, crec. No, però és que a més ara crec que els concerts ho fa en plan per seguir la broma. Però, va haver... No, ja no ho fa. Hòstia, abans que ho feia, em va prendre. I sabeu quina va fer en Joan Dausà també un temps de Covid, que no hi podia haver-hi contacte? Tirava un barquito inflable i es tirava sobre el barco inflable. Així la gent tocava el barco i no el tocava en ell. Hòstia, però aquest tio... Abans que parlàvem del Lil Dami, creieu que és el plot twist més important encara que el Lil Dami? A mi fascina que tingui la capacitat amb la música que canta de tirar-te al públic. Vull dir, t'imagines on diu que faci heavy metal, que es tira al públic? Sí, això és veritat. No, podria tenir ganes de no agafar-lo perquè diu un pobret que es mata. Què creus que... O sigui, si el cantant de Zoo tingués la mateixa energia que en Joan han d'usar, què faria dalt l'escenari? És que tinc una ratlla de coca. No ho volia dir, però sí. Sí. No, man. Joan Dausà ha tingut el concert aquell de l'acústica, que crec que hi érem tots. Allò va ser història de Catalunya. Era un concert d'en Joan Dausà on te va sonar més Quevedo que en Joan Dausà. Una cançó d'en Joan Dausà, Nàufrags es diu, que és, no per tallar-te les venes, per tirar-les per la finestra, es va parar per posar Quédate, enmig de la Rambla de Figueres. I quan va parar Quédate, va seguir. Serem nàufrags. Però així, eh? Va ser de les coses més surrealistes que he vist mai. Teniu alguna cosa afegida sobre això? Per tancar la tertúlia, tenim una bomba. Una bomba. Hi ha un tema... No, és que no sé si anem bé de temps. Digues, tenim... És igual. No, que hi ha un tema festivals i concerts, hi ha una cosa molt important que n'hem parlat, i és tema olles. Hòstia, és veritat, Josep, molt ben tirat. No hem parlat gens de les olles. Què n'opineu de les olles?
És com l'opi del poble. Fins una edat, fins una edat. Jo crec que... A mi m'agrada encara, eh? Jo crec sí, que... Sí, vale, però perquè tenim 20 anys, però que hi ha gent de 30. Vols que et digui una cosa? Que va molt genoll, crec que, i amb el cos, crec que la nostra edat marca força la frontera. No, jo crec... Mira... És a dir, més petits que nosaltres saben o fan olles... Sí. Sí. Sí, a partir dels 15 comencem. Però és que això, no dic a nivell d'edat. Sí. Dic a nivell de que s'estan perdent. Tu creus? Jo crec que no. No, compara però si hi ha nens de 16 anys que fan olles amb cançons d'Oques Grasses. Bueno, podria dir, de veritat. Jo tinc una justificació perquè es fan olles. Aviam. Jo crec que les olles es fan i és una justificació per no hostiar-se. Per descarregar energia? Sí, per descarregar energia. Per agui, descarregar sí, testosterona. Sí. Sabeu on és que hi ha moltes olles? Però rotllo, tots són olles? El Vinya Rock. Allà es descarrega tot. Home, perquè... Allò és una olla pressió tot plegat. I qui és el cap de cartell? Buos. Anem a passar a la bomba de la final de la tertúlia. Tenim... El tenim bé? Sí? El podem tirar... Poder el tindrem en vídeo? El tenim potser sí, potser imatges no. Imatges exclusives de... El tanto... El juliol del 1991, a Cardedeu... Això sí que va ser un plot twist. Ha plogut, eh? Des d'ençà. Des d'ençà? Sí, sí, tu no hi eres pas, eh? Des d'ençà ha plogut molt. A veure si sabeu de quin grup estem parlant que en aquell estiu del 91 va aixecar molta polèmica perquè cantava cançons en castellà. A veure si ho podem escoltar. Aquest vídeo és patrimoni... Aquest vídeo és patrimoni material a UNESCO. Sí, sí, sí. De TV Cardedeu, això és joia pura. S'encén. El tanto. Escolta, vosaltres sempre heu dit que això de cantar en català castellà és la cosa més indiferent que hi ha, vull dir, l'idioma poder menys. Creieu que tindríeu el mateix públic cantant només en castellà o només en català? Pregunta sèria, eh? El mateix. No sé si tindríem el mateix. Esperem tenir públic, no? Bona resposta. Què vols respondre? Sí, això del públic sempre és un misteri, ara, qui ve el jefe? No hi ha cap fórmula màgica ni res, vull dir... La gent escolleix, hi ha qui escolleix, hi ha qui no escolleix, però vull dir que en general... Sí que és veritat que s'hi sap. Aquí està la gràcia, no? La forma de la cara. Home, jo suposo que si fas cançons bones, el públic està, no? Està amb nosaltres. Aquest em porta una sobre, xaval. Sembla que flipes a l'Adrià, per això porto llet. És a part de Hannah Montana quan era jove, aquest tio. És que depèn, no? Aquest és el millor. Hi ha públic que... Que li agraden els Beatles, per exemple, no? I els Beatles canten en anglès. I un anglès una mica així és estrany, no? I en principi es queixaven dels Beatles perquè no cantaven anglès acadèmic, no? Digo. Jo, no sé, trobo molta gent catalana que li agraden els Beatles i que canta cançons dels Beatles cada dia, o dels Rollings, o... Clar. Sí. O bé, saber, aquell, el Yusu Indor, aquest, ara, no? Digo, un suahili, o no sé quin idioma, no? Vull dir, no veig per què, si són sensibles a la música i hi ha un, no sé, un cert feeling que pugui tenir una música, s'han de parar a pensar en l'idioma, per exemple, no? Vull dir, estem d'acord que l'idioma català ha estat, diguem, maltractat i a punt té com la cara bruta, no? De ser exterminat i tot això, ha hagut una política... Crec que ja està bruta. És que tinc com una taca negra aquí a la galta. D'anticatalanista i tal, però vull dir... No acaba d'estar fio, crec. Si ens quedem sempre amb la mateixa història, no anirem mai endavant, no? Atenció, aquest és el primer clip que tenim d'una sèrie de 4. Collons! No, això va en augment. I tots igual de llargs. No. Aquí és el primer punt de la nit, que era una pregunta en el backstage. Ja es pot veure que aquests... Havien anat al mateix col·le que l'Adrià Puntí i allà hi havia una mica de consum, de consumit. A mi m'agrada molt l'argument de... Jo crec que ens escoltaran igual, perquè hi ha gent que li agraden els Beatles que canten en anglès. A mi això és jaque mate. El meu pare es considera fan de AC/DC i no sap dir hello, eh? També sabeu, haig de dir això. Vull dir... Però perquè són gent que li agrada el ritme. Sí. Exacte. El ritme. És que la música és universal. I sopa de cabra té ritme. Sí, sí, sí. Sopa de cabra deia això en el camerino. Però és que fora hi havia una muntada de pebrots, literalment. I amb pancartes i tot. Anem a escoltar a un testimoni. Mira el xat. Sopa de venuts. Spoiler! Anem a escoltar un testimoni. Aquest li sap. Amb un missatge molt clar, canviava el nom de sopa de cabra. Edu Baró és un dels tres nois que ha penjat la pancarta amb el lema Sopa de venuts. Què vol dir això? Uita'l. Que són uns venuts. Es deixen vendre per cantar en català. Escolta'm, sopa de cabra, a qui pertanyia? No ho sé. Vull dir, per ser venut d'algú, abans has de pertany a algú, no? Eh? Sí, per vendre't has de pertany a algú primer. Oh, ells són anarquistes i són uns merdes. Per què? Les seves declaracions ho demostren.
La sopa de venuts, per què? Perquè canten en castellà, per les declaracions? No, no. A mi m'és igual si cantessin en català totes les cançons o totes en castellà, però les declaracions sobren. Què han dit? Perquè a mi la declaració a tu t'ha molestat. Que passen de política, passen de tot, món lliure, però de què en van? És utòpic i no. Entens? És la meva opinió. O sigui, la gent que passa de política per tu són uns venuts. Sí. A veure, les anyeres a veure. Home, clar, a mi m'agrada la música de sopa. No t'agrada com són. T'agrada la música, però no t'agrada com són. Exacte. Que els hi diràs alguna cosa? Sí. Que els hi diràs? No ho sé. Bruts. Venuts. Sí. Molt bé, moltes gràcies. De res. A mi em sembla espectacular. O sigui, tant de bo trobar aquest noi com ha evolucionat en la seva vida. La pregunta més important d'aquí és qui anava més drogat? Aquest tio? Jo crec que estaven allà, eh? De fet, poder aquest és l'Adrià Puntí. No li posem cara, tampoc, en comè. Aquest tio em posaria la mà al foc de que no està viu ara mateix. A mi m'agrada molt dues coses. La primera, que ja veu que no va fi. Ja se n'adona que no va fi. I té com uns punts de riure's d'ell mateix i de dir, hòstia, no, que haig de tornar al personatge, saps? I després l'altre és que li hauria de fer una abraçada al tio que l'entrevista, perquè li carda cada cable, però l'ajuda, quasi contesta a l'entrevistador. Contesta a l'entrevistador. És molt top aquest vídeo. Doncs ara ja anem a passar a matèria, al concert. Què passa? No va anar bé. El concert. Spoiler. No va anar bé. I aquell concert, bueno, diguem que va volar pels aires més d'alguna cosa. Diguem, deixem-ho aquí. Anem a veure què passava just a mig concert. Ha sigut tu? Una pedra. Vine i enxerrem una estona aquí dalt. Va, vine, no hi ha cap problema. Vine, valent. Aquest és un altre membre de sopa, eh? Deixeu-ho estar perquè no us mereixeu. Què passa? Ara vens? Ara, vosaltres? La veritat és que no us entenc, tios, perquè si això no us agrada, no pagueu pasta i us en aneu a un altre lloc. No pagueu pasta, eh? I el públic molt d'acord, eh? Tios, feu cagar. Ja ho esteu veient, com feu cagar. I ara passem d'aquesta moguda i anem a passar-nos-ho bé, que no val la pena, per quatre inútils. Bueno, aquí expliquem el que ha passat. S'ha tirat una pedra en Gerard Quintana, s'ha parat el concert, ha dit el que ha dit, que no paguin pasta si no volen anar. Una cosa, s'ha de destacar el vocabulari que fa servir, eh? Sí. A mi m'encanta que renegui com ho fa el meu pare, tio. El cagum Déu aquest, aquesta manera de parlar és com... A mi m'agrada molt l'altre que agafa el micro i diu «Però què passa, cagum Déu?» Com per ajudar una mica. Però està molt bé perquè ara falta l'últim vídeo, que és ja el clímax de la nit. Més amunt d'allà ja no es pot arribar com a grup de música. Però el públic veurem que ho aplaudeix tot. És a dir, tant aplaudeix el bàndol d'en Gerard Quintana com el bàndol dels que tiren la pedra. És un públic excels. Societat. El tanto Cardedeu com s'agafaven que tiraven una pedra en Cuco, que no és nom de gos, sinó que és el baixista de Sopa de Cabres. Quin dels quatre del principi era en Cuco? Crec el drogodicte. No ho sé. Jo crec que era el de les ulleres, eh? L'últim. Segur que era l'últim. Té pinta l'últim. L'últim? Amb el pare de la Jara també apunta maneres. També podria, sí. Anem a veure l'últim vídeo, a veure què li fan en Cuco. En aquí ja es va a discurs, eh? Disfrutem-lo. Llàstima. És una llàstima que amb tanta gent ben parida hagin de passar aquests rotllos per quatre maricones de merda. Una dona cridant molt bé, tio, eh? Vinga, manejats. M'agradaria una cosa. M'agradaria una cosa. Si aquesta gent que ha tirat pedres, que li ha tirat una pedra a la cara ara en Cuco, per exemple, l'estima de veritat Cuco, tio, pobre Cuco. O això és el que es pensa que pugi aquí dalt. Si no, és que tot això és mentida. Ara. Que pugi aquí dalt, vinga. Què dieu, que puja o no puja? Amb dos collons. Si no, comprendreu que no podem continuar fent això, perquè estem aquí exposats a quatre covards. Crits de que pugi, eh? Mita-la, és allà. Aviam. Aquí hi ha un petit problema.
problema de càmera aquí, eh? Ui, vinga, enfoca, va, vinga, ara! El resum seria una mica que li està dient que és un fatxa per cantar en castellà, eh? Seria aquest una mica el resum. El millor del vídeo encara no, no? Encara no ha arribat. No, hi ha un moment que... Perquè vaig cantant en castellà, perquè ho he fet tota la vida. Perquè el meu pare és castellà, perquè la seva mare és andalusa. Gerard Quintana, eh? Això fa 30 anys enrere, eh? Saps què et vull dir? I perquè nosaltres estem fent rock and roll. No rock estem and roll. Fent... No estem fent cap mena de política, saps què et vull dir? Jo vull un planeta lliure, tu fos un país lliure. Jo vull... Ara, aquest és el moment. I atenció, ara es munta una tangana important a l'escenari i fixeu-vos en una persona que l'agafen dos persones de seguretat i cau directe de l'escenari fent un Joan Dausà. Jo parla. Sí, crec que ja ha caigut perquè nosaltres estem... Ah, i a terra. Ha anat a terra. Digo, va, vamos. El públic, com veieu, aplaudeix tot. Quin bàndol, eh? Absolutament tot. Crits ara de sopa de cabra. Això fot llàstima, la veritat, eh? I conclusió final. Fot llàstima que no ens puguem entendre parlant, me cago en Déu. Què? Parlem, hòstia. Me cago. Hi ha una cançó que cantem d'en Bob Marley, nano, que diu... Nano. Fins que la filosofia deixi de fer una raça superior a les altres. Fins que no hi hagi per més temps ciutadans de primera i de segona classe. Fins que el color... Aquest tio també és un flipat de l'hòstia, eh, tio? És increïble. Fins que no hi hagi pàtries, ni fronteres, ni hòsties. Fins que estiguem tots junts. Fins que el planeta sigui lliure. Ara, vota la CUP, ara. Meeting. Va ser meeting, això. Què n'opineu d'aquest moment? Jo hi ha dues coses molt fortes i és que el públic juga dues bandes. El públic juga dues bandes perquè aplaudeixen tant el tia que diu visca ton lliure com ell dient vull un país lliure. El públic se la pela. El públic vol que es baralli. Jo crec que ha arribat a estar allà i faig igual que el públic. Que a mi és que m'entrenca en dos és quan sent tu ets un fill de puta. És que això és molt gran. Això és molt gran. És increïble. Això és molt gran. I també parlem de lo malament que ha envellit aquest vídeo, eh? Aquí sí. Es diuen unes coses bastant importants, eh? Sí. Bastant importants. Sí. Se'ls hauria de preguntar en aquests ara què n'opinen. Què n'opinen de lo que van fer? És que clar, també hem de pensar el context, eh? És a dir, el primer vídeo hem vist com partien ells d'estat psíquic. Llavors, clar, sortir a l'escenari amb aquest estat i llavors... que passi tot això dalt l'escenari, pot ser un problema. Hòstia, ja és el 91, eh? Vulguis o no... Hòstia, tot l'independentisme encara estava molt verd, el 91. Estava en baix estat. Baix estat? Baix estat. Estava en hores baixes. Tu hi eres, no, en aquell moment? Sí. Un any abans del 92, Jocs Olímpics de Barcelona... Sí, va ser molt dur aquest vídeo en aquell moment, perquè va ser un xoc cultural. Sí, l'Oriol vam anar a un concert... Sí. Amb el pare d'Oriol, de l'Adrià Puntí. Sí, anava bastant jugat. Sí, de fet, tens el que crida fill de puta, no? Tens alguna cosa més a dir, Oriol, que fem l'entrevista? És excel, aquest vídeo. No cal comentar res més, jo crec. Se'l sent el micro de l'Oriol? No? Doncs perfecte, anem a passar a les seccions. Som-hi! Hòstia, però ja no li toca la secció a ell. Toma, vinga. Anem a passar a la secció sex. Vinga, que això comença el show! Vinga, comença l'entretenment! Aturà que de la meva boca no sortirà ni un mot que no sigui pronunciat en català. Oriol, estàs a punt? No sé si se'l sent. Se'l sent? L'Adrià et passarà el micròfon, va. Farem una mica de canvis. Adrià, t'has quedat sense parlar, tio. Bueno, doncs jo avui porto una secció guapa. Podeu una mica jugar des de casa. Podem jugar una mica tots. Però principalment jugareu vosaltres, on bàsicament la secció consisteix en que no se sent ningú o com va això. No, a mi se'm sent, sí, jo continuo. Canviar, a veure, jo diràs. Continuo. Doncs, bàsicament farem un grup de música ideal català. Vosaltres l'haureu de fer. Bàsicament consisteix en que crearem un grup de música ideal català. Jo us donaré tres opcions amb una pregunta.
I segons el que respongueu, té una puntuació. ABC. Si trieu la C, C3 és que és molt català. Si trieu un 1 és que és molt poc català. Amb un exemple molt ràpid ho entendreu. Pot sortir una racistada molt gran, eh? I tant que sí. Molt gran. Ja funciona. Molt català, independentisme, aquestes coses. Vale. És a dir, hem de buscar... Pot sortir una racistada molt gran. Hem de buscar el top grup català, eh? No, perquè m'entengueu. Catalanisme, el moviment social. Però tu ens donaràs opcions o...? Jo us donaré opcions. Molt ràpidament, ho entendreu. Primera qüestió. Integrants de grup de música. Heu de pensar... clar, voleu fer un grup de música, quins són els integrants, no? Primer de tot, els integrants són gent de la teva família. Tenim alguns exemples a la música catalana. Jo no ho diré, però bueno... Ginestar, per exemple. Per exemple. Segona opció. Els integrants del grup són amics de tota la vida, que heu anat junts des de petits fins ara... És a dir, des de que éreu petits innocents fins que ara que sou uns drogadictes compulsius. O sigui, nosaltres podríem... Collons amb la droga, tio. Sí, home, és que... Per ser un grup català així... Hi ha d'haver ni drogat. Vull dir... I tercera opció, els integrants del grup són gent que has conegut al bar de la universitat després de consumir totes les birres de la setmana del pobre noi del bar en un sol matí. I ja heu creat un grup. Tenim algun exemple? L'Oreja de Van Gogh, per exemple. Per exemple. Quina opció triaríeu vosaltres per crear el vostre grup de música? Jo crec que l'última, no? La segona. Sí, amics de tota la vida. Confirmem? Nosaltres faríem un bon... Els integrants són amics de tota la vida, des de petits fins que, bueno, heu perdut una mica el nord. 3 punts. Nois, sou el màxim. És el màxim. És el màxim. Continuem bé. Supercatalans. Segona qüestió. Estil de música. Hem de decidir l'estil de música. Va. Grau, t'han dit putero pel xat. El teu estil principal és el rap, però no només fas música en català, sinó que les teves lletres contenen el castellà i l'anglès. En Lil Dami, per exemple. També. Hi ha algun altre exemple? Santa Salut, algun exemple així. Sí. Segona opció. El teu estil és una mescla entre rap i rock, on la lletra es basa en cagar-te en tots els col·lectius i moviments possibles. 31 fan, per exemple. Feixisme, capitalisme, la negativa a la reinserció social, entre molts altres. Una bomba. Una bomba. Val. Tercera opció. El teu estil de música és l'urban. Aquest estil et permet tenir un públic dels més diversos possibles. En un concert pots trobar des del perroflauta més drogadicte i d'esquerres fins als castellanoparlants de Castef, els quals són més rics que el cagar, però ara es creuen bohemis. 30 ho fam. I voten el PDeCAT. El 2, no? Jo crec això. PDeCAT. És que diria... A què volem aspirar? Hi ha una altra, aquí he fet una extra. És... Us creieu tan ídols, creeu el vostre propi estil. Un exemple, Rocco Banana, el seu estil de música és... Sasha Cabron. Oh! Aquí tenim Sasha Cabron. Home, és que és estil Sasha Cabron. A veure, diria la 2, però és que la 2 és més valencià que català. És el mateix? Però poder és països catalans, eh? Ah. Com vols? Això s'hauria de dir les normes. Però jo crec que el més català és Sasha Cabron, sempre. Jo crec que és massa. No, però una cosa. Tenim un altre exemple i és la Rosalía. També és més o menys això, però no és tan català. Anava a dir, la Rosalía podria dir entre aquest gremi de... Ja, per això. Quan fan un seminari de cantants en català, poder no hi va, ja. No, la Rosalía fent una cançó en català, eh? Ah, eh? És molt catalana, aquesta noia, eh? Ep, Oriol, a l'àrea, sisplau. Oriol, Oriol. Hòstia puta. Vinga, Oriol. A més, te la vas ficar ahir i me'n recordo que la vas ficar ahir, tio. Jo tiraria la 2, eh? Tireu la 2? Sí, sí, 100%. 3 punts. N'hi havia aquí, a l'estil Sasha Cabron, n'hi eren 4 punts. Us ho he dit. Però crear el teu propi estil. Hòstia, és força. Ser tu propio jefe. Sí, ser tu propio jefe. Però bueno, de moment molt bé. Bé, 3 i 3, 6. Els màxims. Pel que sigui, som molt catalans, no? Tercer, heu de triar el nom del grup. Vinga. És important. El nom del grup consisteix en el nom del cantant, degut a l'accés desmesurat d'egolatria del cantant del grup. Bon Jovi, per exemple. Segona opció, el nom del grup és tan original que es basa en el nom d'un animal. Tenim exemples com buhos, macaco, animals, i zoo, on no sabem si és que no en tenien prou amb un de suficient d'animal i van posar un zoo, o fa referència al seu públic. Una mica, no? Que són un mica un zoo. Sí, és una mica un zoo, el públic. Sí, s'ha de dir. Vale, em sembla bé. Tercera opció, el nom prové d'un dia al qual anàveu fins a les tranques, us creieu els putos amos, us ho creieu tant que us vau inventar un nom pensant que algun dia seria el lema d'algun moviment independentista. La sabeta. Un exemple podria ser, per exemple, els catarres, que segons ells és una manera gamberra de dir catalans. Ai, que gamberros, els catarres. Estan bojos. A mi m'agrada l'última, eh? A mi també. A mi m'agrada l'última. I si fos, seria el més probable. La sabeta és un exemple clar. Jo penso que els bons noms surten en un... Quan estàs borratxo.
Bueno, no podem no dir-ho així, però vull dir, surten quan hi ha lucidesa mental. Quan estàs una mica en estat d'embriaguesa, no? T'has hagut de mirar a veure què havia posat el teu pare, eh? Ens quedem amb la tercera opció. Ens quedem amb la tercera. Tres punts. De moment, nanos, esteu a tope. Anem podant, eh? Sí, és un escàndol, eh? Ara hem de decidir el logotip. Ens estan posant pel xat, literal, Eli Rodríguez. Eli Rodríguez. Com a nom, entenc, eh? Ja, però això és... No seria la tercera opció? Bueno, no, de fet, seria la primera, no? Bueno, no, primera. No sé quina cita. Bueno, no, és el nom del cantant del grup, però bueno, pues és el nom d'una persona. Sí, com es diu Carolina? Carolina? Carolina Duarte. Carolina. Això, Durante. També, igual. Durante. Durante. Durante o Duarte? No ho sé. Durante què? Durante. Va, seguim. Decidim el logotip, nanos. Primera opció. El logotip del grup cutreja tant que simplement són les inicials del grup de música, el qual el trobo que és una cosa molt catalana. El què? Bueno, quasi tots els... Molt català, CDC. El català t'ho corres més, no? Segona opció, el logotip del grup fa referència a algun moviment social, des del símbol comunista, feminisme, entre molts altres, fins a un puto parc eòlic en contra d'aquests i del que se suposa per la fauna. De Sacato és un exemple. Tenen un parc eòlic. Sí. Mm-hmm. I tant, i tant. Tercer grup, no és català, però bueno, és així, gamberro. Tercera opció, el logotip del grup és la teva cara amb una gorra, ulleres i una camiseta d'un equip de futbol, el qual... Si el teu estil de música és l'urban, et diran que tens molt de flow i que mola molt, però si ets una persona casual, no et queda gaire bé. La sotana, hòstia, per exemple. Això està molt ben tirada, eh? Aquesta, la camiseta. M'ha agradat molt. La sotana, per exemple. La sotana, per exemple. Bueno, el logotip de la sotana és això. Bueno, en Quevedo no és català, però té... Oi que... Bueno, no és el seu logotip, però té un disc que és la seva cara, no? És la seva una mica... Saps qui és que té un disc que té la seva cara? Però estem parlant de discos o de caràtoles. No, hem dit, clar, jo dic el logotip del grup. Ah. Universitat d'Ami. Això no... Té la seva carota. Bueno, nois, quin decidiu? Jo crec que el segon, el d'un moviment... Sí. El moviment social. Sí. Un parc eòlic com a... Els catalans són molt reivindicatius, estem veient aquí. Ja, això són dos punts. Bombes al Liceu. I on eren els tres? Els tres està en que el logotip cotreja tant que simplement és el nom del grup. Vull dir, tots els grups catalans tenen això. És el puto nom del grup. No, jo no estic d'acord. Us ha faltat aquí. No, jo acabo d'estar d'acord, tio, Oriol. No, crec que falles tu, eh? Qui t'ha faltat? Ah... Cinquè, lloc on fas els concerts. Hem de decidir lloc on fas els concerts. Clar. Hi ha molts tipus. Vas de festival en festival, la qual cosa t'enriqueix força, però no acabes de satisfer el proletariat una mica, no? Acabes tots els putos concerts més borratxo que en Guillem Soler i saps que sempre tindràs un lloc en el típic concert Guillem... per la independència. Guillem de Buhos. Hòstia. Ah, tant, vale, no coneixia. Ah, també. Tindràs un contracte vitalici, perquè sempre tindràs el concert de la independència, clar, podríem clar, dir, no? Clar. Si vas de festival en festival. Mm-hmm. Segona opció, vas de festa major en festa major. La qual cosa no t'enriqueix tant, però guanyes la confiança i el respecte de les classes més comunistes i anarquistes. També et permet acabar més borratxo que en Guillem Soler. Roba estesa. Hòstia, mai m'hagués pensat que tiraries aquest. Pots dir-ne tant, abans qualsevol altra. I tercera opció, vas de sala en sala, la qual cosa t'enriqueix força, no et guanyes la confiança i el respecte dels més radicals esquerres, però et permetrà fer un tast gastronòmic de les drogues més dures del planeta Terra, des de la cocaïna, parant per la metanfetamina i acabant el viatge amb la ketamina. La música. Sí, però la música també va de... també va en festa major, i de festival. Sí, tinc una pregunta. Hi ha alguna cosa més dur, eh? En Miqui Núñez, on el fiques? El primer, no? Concert per la independència. Sí, no? Festival. Hòstia, sí. I tant, home. Hombre. Concert per la independència, hombre. Més corpo, no? Més, que ara està fent una sèrie i tot. Més corpo. Sí, corpo. En Miqui Núñez està per tot arreu. A tot arreu. Fa tot menys cantar aquest cabron, eh? Sí, sí. Increïble. A tot arreu. Té la jubilació pagada, ja. Jo crec que el de festes majors. Sí. Festes majors, sí, sales o festivals. Festes majors. 3 punts, noi. Hòstia puta. Anem volant, eh? I anem ja al final, eh? Últim, hem de decidir com acabes el concert. Estàs sumant els punts? Sí. Val. Estic molt tranquil. Com acabes el concert? És molt important això, eh? Hi ha moltes maneres d'acabar un concert. Primera opció, acabes el concert donant les gràcies a la gent que ha vingut, perquè sincerament no saps encara ben bé què estàs fent amb la tia vida i com has pogut convèncer i agradar a tanta gent. Vale. Al final ha començat, eh? Segona opció, acabes el concert cridant visca ETA, agora Euskadi, Catalunya Lliure, puta Espanya, et cagues en la Brimo, en tots els cossos policials i grups polítics d'extrema dreta existents i per existir. És aquesta, ja està. I crides un aquesta. Free Refugees Open the Borders, i de passo també crides un Free Palestina, Ucraïna o qualsevol país que estigui en guerra, i molt important, sempre a favor del més dèbil i del que perd com a bon català que ets. Qui seria? Ostres, Oriol, has dit
literalment has definit Catalunya. Has dit alguna cosa de comunisme? Comunisme també. Comunisme i Catalunya. Ja no cal que deis la segona. Hi ha tercera opció, però, eh? Triem la segona, però, eh? Triem la segona. Sí, sí, sí. Acabes el concert amb un visc al Barça, encara que el puto Barça estigui més enfonsat que el Titanic, més endeudat que en Kiko Matamoros, que és molt, i l'any que ve hi ha més probabilitats que vegis un Barça Siurana, quarta catalana, un Barça Sant Andreu abans que un Barça Madrid. Hostiets. Jo voto la segona. Hòstia! No hi havia caigut, eh? Som els putos tiets. Jo voto la segona. No, sí, és que la segona és... És que la segona és definició de Catalunya. És excelsa. Nois, ho heu fet pràcticament tot bé, 3 punts. Jo tinc aquí el resum final. Si has obtingut de 17 a 18 punts, felicitats. Saps el que és un grup de música real català? Ets la fugida entre en Lluís Llach, Zou, Obrint Pas, Búhos i els Catarres. El que seria el Barça del 2010, però de la música catalana. Oh. Aquests som nosaltres? Sí. És d'Iniesta. Que content que estic. Així podem triomfar, eh? Que content que estic. És d'Iniesta la música. Gràcies, catalana. Pep. Sí, de 15 a 16 punts, si ho haguéssiu fet, saps el que és un grup de música català, però el màxim que aspires és a tocar un concert per la independència. I menys de 15 punts, ets en Miquel del Roig de la vida, el màxim que farà serà sortir el Canet Rock entre concert i concert. Per suposadament entretenir la gent, quan en veritat només t'utilitzen i se'n riuen de tu. No. Que ho fa molt bé, aquest home. No, doncs jo ara vull tirar una llança a favor d'en Miquel del Roig. No. Penso que en Miquel del Roig és un santíssim avi. Ens hem ficat amb la persona amb qui menys ens havien de ficar. És que, no, Oriol... No. A veure, ens hem posat amb tothom. Oriol, però almenys home, amb ell no, tio. Jo crec que aquest home s'ha de jubilar. Vale, doncs el DJ de Flashback. Això potser sí. Això potser sí. L'Alberto Camalà. Posa-me-la. Aquest és el de Flashback. Després hi ha el de Flash FM, que són les 3 de la nit, vas conduint, tornant de la Mirona. Ei, d'on veniu? Ei, d'on veniu? Jo us juro que això ens va passar. Anàvem en cotxe, vam ficar Flash FM i un tio va cridar cocaïna! Us juro que això va passar. Però en Miquel del Roig és un bon home. Jo, de veritat, en Miquel del Roig, jo crec que no hi ha ningú més a tot el panorama de la música en català que pugui sortir enmig del Canet Rock entre un concert de la Su i de jo què sé, i dels Catarres i que canti La Farola, La Farola. Sí, a veure, sí, la, veritat, sí, eh? I a més que fa 20 segons i diu ara una de l'Elèctrica d'Arma, lo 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 lo, amb la guitarra, eh? Lo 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 lo. És un home espectacular. No, jo vaig anar aquella vegada, com va ser, fa 2 anys, a Canet Rock, fa 2 anys, eh? Ho va fer millor que alguns concerts serios que vam veure. Sí, bueno, és que Canet Rock, bueno, cada vegada hi van grups una mica així més de la corpo, no? Aquest any fan 10 anys el Canet Rock, eh? Algun dia hem de parlar de la corpo i Som Eva i aquesta... I tant, que em posarem. Sí, dona per molt la corpo, eh? El febrer podria ser... Ja vam portar algú de la corpo, eh? Només dic això. L'hem de tornar a portar? Hem de tornar a portar la Maria? I fem debat que ens descobriquin? Però ja ens cagarem amb la corpo. Poder el mes que ve serem els més escoltats de Sant Joan d'Espí? Anem de Sant Joan en Sant Joan. Anem de Sant Joan en Sant Joan. Adrià, va, anem a tancar això. Amb la teva secció. Anem a fer una de ràpida. Recte final, no? Sí, per tancar, va. Perdó, eh? 20 persones, ens estan mantenint aquí? Molt bé, molt bé, molt bé. És que he ficat vots abans de... Sí, no? Sí. Som tots... Bueno, nosaltres som ja vots. Som 5, n'hi ha 2 més allà. Molt bé, molt bé. Què li passa? No. Que us canvieu el micro que tens el de l'Oriol. És veritat, que ara ja funcionen tots. Adrià, va, no explica'ns la teva... Atenció, perquè ens ho hem de pensar bé, la seva secció. Bueno, hem d'estar concentrats. És un petit joc, vale? Va. Ui. Algú de nosaltres haurà de... endevinar un número. Val. Vale? Que el pensarem els altres. I l'haurà d'endevinar dient... És com una nota. Per exemple, tu, Oriol, se suposa que no saps el número 2. Vale? Va. I tu has d'anar dient coses que diguin que la seva nota sigui un 2. Per exemple, un restaurant que tingui de nota un 2, per exemple, el McDonald's. Nosaltres te direm noms així i tu hauràs d'endevinar a partir d'això el teu suposat número. Vale. Sí? Va, ell ha de preguntar, però ell ha de fer la pregunta. Ell dirà el tema que vulgui dir. Per exemple, diràs a restaurants o jo què sé, equips de la futbol o alguna cosa. Però jo, en plan, jo dic el tema general o dic un restaurant? No. Però Oriol, que no se te sent, tio. No se te sent. Oriol, has d'agafar el micro. Estem en un programa en directe. No, has de... Ves amb el micro d'en Grau. Vine. Vine aquí amb mi. Que maco. Abraceu-vos, abraceu-vos, abraceu-vos. Comença tu, Grau. Abraceu-vos. Ah, so, jo i vosaltres feu el... Vale, un sí. Número. Va, doncs. I què fas, tanco els ulls? Sí, no, tanco els ulls. Adri, te criden pel xat, tio. Adri! Va, vinga. Tanca els ulls. Jo no miro. Sí?
Què passa, Guille? Estem tots d'acord? No se'm veu la càmera. Vale, ja està, gravo. Quan vulguis. Has de proposar el tema jo? Sí. Però ha de ser ràpid, eh? Grup de música en català. Pupil·les! Jo dic sopa de cabra. No. Per la nota que has dit, no. Tenint en compte els vídeos que hem vist abans, sopa de cabra. Val? Sobre 10, hem dit. Sí. Facts. Sí. Una nota molt baixa, eh? Sí, és baixeta. Ja, aquesta pista. Val. Ja haig de dir un jo, no? Vinga, va. Sí, Figaflaues. Tio, mala estrena. Uf. No, en veritat no. Jo anava a dir en veritat els tiets en aquest estiu. Uf. No, però... No. No, però vull és que m'agradaria argumentar-ho. Sí, però... jo també. Bueno, primer endevino. Alguna idea? Ja vaig d'endevinar directe, eh? No, i si no un altre... Crec que és... Ho han fet fatal, eh, crec. Vaya gall t'ha sortit, tio. Un 5. Uf. Quasi, eh? T'apropes. Un 4. Ah. Vale, s'ha entès, vale? Algú es vol justificar per el que ha posat, per el que ha dit? A veure. Jo. Que estan bé, però... Els has cremat una mica. Sí, una mica igual. Jo igual. El límit de saturació... Vale. Jo, Pupil·les, perquè no me sent una puta cançó. Vull dir, quan trio un fin d'aquí un temps, espero que no surti aquest clip... Però... El tiraran. Sí, me'l tiraran, eh? Va. Però no ho sé. Fem una última? Va. Com vulgueu. Algú vol fer-ho? Restaurants. No, però espera't. Va, però restaurants. Però... Va. Va, Jordi, tanca els ulls un moment. Vale, però hem de dir la nota. No, però... Deu-vos d'acord. Però que és la mateixa, tio. A la mateixa, vale, no, la mateixa. Vale, sí. Calla't, què dius, 4? Vale, començo jo. Tenim, eh? Va. Teniu? Vale. He de preguntar jo, no? Ah, has de fer una pregunta. Gelats, tipus de gelat d'aquests... Oh, és molt bona. Gelateria. Molt bona, Jordi. No ho sé. Començo 4. Jo diria gelat de pistatxo. Tia! Ah, però ha de ser en plan el gust? Com ho volies o dir? Gust de gelat. Un gust, sí. Un gust de Negritoni, eh? No. Ja no es diu així, vale. ja no es diu així. No, això no ho pots dir ja. No. Que sigui. No. Això ja no ho pots dir. Això ja no ho pots dir. Avellana. Hòstia. Vainilla. Opinió polèmica tinc jo, eh? He dit tres cabres. Era pitufo o algo així. El del pitufo no va dir. Hòstia, el pitufo és un 10, eh? El pitufo és un 10. Jo tinc opinió polèmica, el gelat de pitufo. Crec que no l'he provat mai. Jo considero que vainilla, avellana i pistatxo són un 9. I pitufo t'ho fa modificar? El pitufo és un 10. No, el pitufo baixa-la. És un 8. La resposta final! Un 8. Ja està, no, tio? Un 8, molt bé, Jordi! Jo aquest s'ha solidificat un 9, eh? No? I Pitufo... Però és que el Pitufo, és que només pel nom però ja té un... Banger, tio. Només pel nom... 4, és un... No, és un només puto banger, nom, Pitufo. Pel nom, l'has provat mai? Sí, és escarós. Jo has provat el Pitufo, tio. Ja, però el nom és la polla, tio. Bueno, nois, anem-ho deixant aquí per avui. Anem a tancar les cebes. Realment, no sabem quan hem durat. No sé quan hem durat, però jo crec que devem estar a l'hora i 10, més o menys, ja prou, no? Hora i 5, hora i 10. Bé, volíem fer una horeta. Això anirà seguint. Si tot va bé, a veure si el mes que ve podem portar un companyero, no? Oh! Ja ho veurem. Cuidado. Ja ho veurem. En Xavi. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Anirem fent... Seguirem, no? Hem fet avui una sabeta una mica... Si vols que faig spam d'això, eh? A veure, mira la càmera i fes spam. Clar, però no es veurà, però això és de Vivac, el grup d'en Gravo. Es veu? Sí, es veu. Això és de Vivac, el grup d'en Gravo. Només n'hi ha un. Com es diu? Un de un. Drop exclusiu. Ah, que és Limited Edition. Limited Edition, només el tinc jo. Però si en voleu i pagueu, en podeu tenir més. Només pels fans de la sabeta, rotllo, els que ho hagin vist ara, sí. Poden enviar un missatge a Vivac i mirarem què es pot fer. Vale?
Quedem així? Cuidadín. Quedem així? Pots fer més spam, inclús, del grup A? Me'l puc quedar. Eh? No, aquest no, escriu. Ah, vale. Més spam. Presentació del disc de no, Nubat. No, tant no, tant no, tant no. Perquè pensava que es podia dir això. Presentació, no, presentació del disc vol dir que hi haurà disc, per tant, que traurem un disco. Però no vull dir on l'estreneu. Mm, ja ho veurem, ja ho veurem. Tot, on dius que l'estrenarem? Ah... Va, tanquem aquí la sabeta. Moltes gràcies a tots per haver estat aquí. Hòstia puta, tio. Seguirem el mes que ve, sí o no? Que no m'heu contestat abans. Sí. No? Sí? Yes. Sí. Us ha agradat aquest rato? Sí, sí, hem de pillar el ritme. Va, bé. No, però bé. Sí, sí, sí. Bé. Molt bé, Sant Joan de les Abadesses. Ens ha agradat, eh? Bon poble. Ens quedem una mica amb en Guillem de Búhos, doncs. Seria el nou Gerard Quintana, no? De l'època. Sí, a més té el mateix cavall. Sí. I aquell vídeo encara està no el supero. Està anem a deixar aquí, sí? Tanquem les sabetes. Seguirem el mes que ve, sí? I ja està. Som gent de la ceba, per tant hi tornarem. Moltes gràcies, gent! Vagi bé. Adéu! Adéu!